Lo llagut Lo Roget ja torna a navegar per l'Ebre. Aquest dijous s'ha fet la seva posada al riu, donant el tret de sortida a una campanya que comença més tard de l'habitual i que acostuma a ser per Setmana Santa. La climatologia de la primavera ha obligat a ajornar la posada en servei de l'embarcació. Sí, la navegabilitat en teoria funciona des de Setmana Santa, o sigui, el canal en principi està preparat de Setmana Santa a Tots Sants, però bueno, ha baixat tantíssima aigua durant aquest temps i els fluxes han sigut tan variables que ens havia sigut impossible estar a ficar una grua en aquesta banda de riu per a poder tornar l'aigua. De totes formes, l'IDC també està arrencant ara els contractes, vull dir que hem anat una mica en paral·lel, entenc que també han tingut aquesta problemàtica. Aquest retard tindrà conseqüències sobre la campanya turística, que comença 2 mesos i mig més tard de l'habitual. La regidora de Turisme i Comerç reconeix que s'ha perdut l'afluència de viatjants d'un període important. Segur que ens afecta, perquè l'època més bona o a la que solem tindre més reserves és la primavera. Per tant, ens afectarà de ben segur perquè la Setmana Santa vam haver d'anul·lar reserves, hem tingut el pont de maig, la mostra d'arts i oficis, vull dir, de ben segur que els números no seran tan bons com l'any passat. Sí que és cert que començant ara encara tenim ja reserves fetes, intensificarem publicitat, és el que podem fer, i llavors la planifiquem una mica com veníem fent estos anys, la part de degustació de producte gastronòmic, la part de descoberta de natura i passejades més tranquil·les. Malgrat tot, l'Ajuntament confia en mantenir l'interès per una proposta que l'any passat va treure prop de 1.800 usuaris. El Roget permet descobrir el paisatge de ribera i el patrimoni d'Ascó des d'una perspectiva diferent. El turista que ens sol visitar és gent de Catalunya, àrea metropolitana de Barcelona majoritàriament i gent d'aquí de la vora. I el públic és molt divers, perquè de fet les activitats és un tipus d'activitat que pot encaixar tothom. I sí que tenim que les de descoberta natura a vegades les pensem molt en família, en nens petits, perquè són molt boniques d'interpretar la natura, de veure moixons, i per tant sol agradar molt. I no tant pot ser un vermut, que el destinem més a gent jove o gent més adulta. Però al final totes són per a descobrir l'Ebre, per a navegar, per a relaxar-se un moment, per tant sempre està obert a tothom. L'oferta del Roget complementa altres atractius turístics del municipi, com el castell i les muralles d'Ascó, dos elements patrimonials declarats bé cultural d'interès nacional.